Ho veiem i avançàvem al principi. Mitjans aèris i terrestres també combaten l'incendi de Canyet que afecta a hores d'ara el Parc Natural de s'Albufera de Mallorca. Maria Antònia Boades, quina és ara mateix la situació? Bon dia, Ido. Continuen fent feina perquè a la zona de l'Albufera encara es veuen espesses columnes de fum. Des que s'ha donat l'avís de foc de vers les 11:30 del matí, s'han mobilitzat tots els efectius d'emergències i en aquests moments continuen lluitant contra les flames tres mitjans aèris i una trentena de brigadistes des de terra i s'ha hagut de desallotjar un habitatge per precaució. A l'espera de conèixer el perímetre afectat, el que sí podem dir és que la zona que crema és una zona molt pròxima on la setmana passada es va decretar un incendi. I afegir també que aquest és el tercer incendi que afecta l'Albufera de Mallorca en només 15 dies.